En aquest vídeo veurem un temple budista i un temple xintoista de Nara. Temple budista Todai-ji. Va ser construït l'any 752. A l'entrada al temple hi ha les escultures anomenades els guardians de Nio. A dins el pavelló hi ha el gran Buda tallat en fusta. Nara va ser la capital del Japó de l'any 710 al 784. Els temples de Nara són Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO des de l'any 1998. Temple xintoista Kasuga Taisha, cèlebre per les més de 3.000 llanternes de pedra posades als costats dels camins donades pels seus fidels.